Hola, avui estem fent el petit vídeo de l'exposició de pintura a l'Espai Bota, a la Fabra i Coats. Com sempre farem les dues parts. Una el vídeo amb els nostres ulls, que és a dir, com es veu al passejar per la sala. Amb un final, amb una petita entrevista a la pintora Àfrica Giraldez, que presentarà la seva obra. El fons de l'exposició és la dona, aprofitant el Dia de la Dona, que és el dia 8 de març, i estarà oberta des del dia 6 de març fins al dia 15 de març. Allà podeu anar-la a veure. La segona part són les 42 fotografies en detall, amb el nom dels artistes i amb el nom de l'obra. Al final, amb la recreació de la Irina Shukova de part de les fotografies, amb intel·ligència artificial i moviment. Per això, així, que ara anem a disfrutar-les. Podem veure la gran qualitat de totes les obres que hi ha aquí, amb diferents estils, que és tots molt bonics. No sabem en quin quedar-nos abans, però tots són molt macos. Hem deixat el so ambient, també, de la gent que van donant i els que van comentant, fent els comentaris, perquè un es senti inserit a dintre, o sigui, veient el que és com si estés allà veient els quadros, amb el vídeo movent-se, però com es veuria amb com nosaltres diem, amb els nostres ulls. No. Doncs som-hi. Ara fem la petita entrevista a l'Àfrica i després aneu a veure les fotografies. Moltes gràcies. Ahora es vídeo, luego será foto. Bueno, pues esta es mi obra. La censura le podía haber tapado un poquito los senos, pero bueno. La señora desnudó. ¿Con qué técnica la has hecho? Acrílico. Acrílico y óleo. Hay mezcla. La señora está en óleo y hay pinceladas en acrílico. Y todo esto es en acrílico. Es un mixto. For the other half of the sky.
simply express my mixed emotions at my thoughtlessness. After all, I'm forever if you're dead. And woman, I will try to express my inner feeling and thankfulness for showing me the meaning of success. Inside the man, please remember my life is in your hands. And woman, hold me close to your heart. However distant, don't keep us apart. After all, it is written in the stars. I veïnals. Hi ha exemples de molts diferents tipus de reivindicació, però especialment de la dona, que també felicitar-vos a totes vosaltres pel 8M tema i convidar-vos a participar de totes les activitats que fa el districte també per reivindicar el Dia de la Dona. Dit això, ara acabaré de veure l'exposició i agrair-vos de nou la invitació i la feina que feu.